Hola, veus, 3 persones més han mort per coronavirus en hospitals de la regió sanitària de Lleida. També s'han sumat 18 nous positius. D'aquesta manera, la xifra de víctimes mortals registrades des de l'inici de la pandèmia és de 101 i el nombre total d'afectats ha arribat a 1.328. En les darreres hores, 17 persones han rebut d'alta hospitalària i les altes acumulades ja són 403. A partir d'aquest dimarts, 36.000 lleidatans i lleidatanes tornen als seus llocs de feina després que el govern espanyol hagi decidit reprendre l'activitat a les empreses considerades com a no essencials, sobretot les vinculades als sectors de la construcció i la indústria. També a partir d'aquest dimarts a Lleida es repartiran prop de 100.000 mascaretes. A Catalunya se'n distribuiran 1,7 milions en més d'un centenar de punts. Voluntaris de Creu Roja i Protecció Civil seran els encarregats de repartir-les als accessos del transport públic de les ciutats de més de 30.000 habitants. Aquestes mascaretes són les que ha adquirit el govern espanyol, però recordem que a partir del 20 d'abril la Generalitat començarà a repartir els 14 milions de mascaretes que ha comprat. En l'àmbit educatiu, el Departament d'Educació començarà a repartir aquesta setmana els paquets de dades d'internet i dispositius per garantir la connectivitat de famílies amb problemes econòmics perquè els alumnes puguin afrontar amb garanties el tercer trimestre que comença aquest dimarts de forma telemàtica. L'objectiu del nou trimestre és mantenir el contacte de l'escola amb tots els alumnes i aconseguir que no perdin certs hàbits de treball o lectura. Pel que fa a la tornada presencial a l'escola, des del Departament d'Educació confien poder fer-ho aquest curs i no haver d'esperar al setembre. Deixem de banda Catalunya i parlem d'Espanya, on la xifra de morts per la Covid-19 ha baixat fins a les 517 persones en 24 hores i ja acumula 17.489 defuncions. El nombre de casos confirmats puja fins als 169.496, 3.477 més que aquest diumenge. Els curats ja sumen 64.727, que són 2.336 persones més que fa un dia. El ministre de Sanitat, Salvador Illa, ha afirmat que les dades d'aquest dilluns confirmen que Espanya ja ha arribat al pic de casos de coronavirus i que s'ha superat la primera etapa. Segons el ministre, l'objectiu ara se centra en doblegar la corba.